Sí, trencar una mica amb les lletres que no diuen res i són, és tot de festa, que també està bé, però volíem donar-hi una mica més sentit social i ser una mica més sèries. Tot i que, a veure, tampoc renunciarem a la part de festa que hi ha. Hem evolucionat, doncs també hem incorporat alguns canvis, com ell, en Pau, el nou baixista de Rasca. Ell. Bueno, ens alegrem molt que estigui aquí amb nosaltres i que tots junts anem millorant a poc a poc. Sí. No sé, ens fem grans, els camins es separen, igualment que no vulguem, a vegades la gent agafa nous compromisos que impliquen altres coses i llavors, com això de moment és algo a més que ens volem prendre com si fos algo troncal, però és difícil. Llavors la gent ha de prendre, bueno, a triar cap a quin camí anar i tenim sort de trobar-nos amb altra gent igual... Hem creuat els camins. Igual de meravellosa i... Sí, no, i ara també incorporarem un trombó per primera vegada, per tant també és un pas també que va endavant. Serà un so més estripat, evidentment, perquè amb la incorporació d'un metall com és el trombó, un junt amb els saxos, que era algo més suau. Més contundència. Sí, més contundència, segur. A més, també hi ha amb l'estil que estem anant, que és més dub, potser, i més rock, que ja ho veníem fent des de l'altre CD. Clar, dona això, més duresa i més contundència i tot. Tenim una mica d'atmosfera de per on va la cosa, sobretot en imatge, perquè clar, necessitàvem fer sessions de fotografia i tal, i seria aquest rotllo d'estar al carrer, de nit, allò, una mica estar a peu de carrer, i sobretot en llocs que són difícils. Clar, llavors aquí haurem de buscar un títol, buscar un títol que se l'acull en aquesta idea i al conjunt del CD. Si vols fer alguna cosa gran, doncs necessites recursos de fora, per això hem fet això del Barcami, que és que la gent pot col·laborar i té el seu respectiu premi, no? Que nosaltres, doncs, per exemple, si entren a la web ja ho veuran, però pots comprar el CD per avançat, o hi ha molt més premis, depèn de la teva aportació, i no sé, us animem a tots a ajudar-nos a fer possible aquest projecte tan bonic. Tenim un projecte una mica més engrescador i més ambiciós que els que havíem fet anteriorment, que ho pagàvem amb els diners que teníem com a grup dels concerts, i aquest any vam dir, va, anem a gravar a València amb un productor que ens agrada, a un estudi reconegut, i per què no? I aquest any, bueno, hem decidit fer això, i clar, és més car, i més els recursos d'anar fins a València i tot, és més car, i mira, el Barcami creiem que és una bona solució. A finals de gener o a febrer, a principis de febrer, entrarem a estudi, i estarem unes 3 setmanetes, sí. I a partir d'allà ja començarem a rebre notícies.